Soc l'agutzil de la vila. Porto avisos i senyals. Porto notícies incertes i rumors poc confirmats. Poso pau i faig maranya. Allà caic i aquí m'aixeco. Si convé, els hi fotré canya. De poc a moll, diuen que hi peco. Veniu, doncs, homes i dones, a veure aquest gran prodigi, que avui amb molt de gust us presento i és cosa del meu ofici. Vereu aquestes parelles que venen a presentar-se davant tanta autoritat, a decidir diferències i a esbombar els seus disbarats. Hi ha de tot i de tota mena. Hi ha el qui tot ho té agafat, hi ha el qui tot ho remena i qui du el cap coronat. Veniu, doncs, homes i dones, què diran aquests penjats? I no prengueu, per exemple, aquest ball de malcasats. Senyors, me n'haig de queixar. Què n'haig de fer d'aquest home, que se sap quan surt de casa i mai se sap quan hi torna? Empalma reunió amb reunió, vinga, sempre amunt i avall, i amb tant de sopar de treball s'ha posat com un bacó. Senyor alcalde, autoritats, no féssiu cas de la dona, que la meva obligació és fer el que pertoca en el càrrec de regidor. A la feina jo m'hi mato. Tinc un càrrec d'importància. A més, tinc la confiança dels companys de l'aparato. Ara ho has dit, moniato. Ara m'hi has fet pensar que és d'això de l'aparato que jo et volia parlar. L'aparato és una cosa... Sí, dona, ja t'ho diré. Costa de posar en marxa, Però quan funciona va molt bé. L'aparato és l'aparato. En català, l'aparell. I si algun dia arribo a ser alcalde, tot serà gràcies a ell. Un moment, no correu tant, que si voleu canviar, heu de tenir algú com jo, que sàpiga parlar, que amb la prosa llevantina els clàssics faci servir, i amb una ironia fina el nom del porc pugui dir. Muntanyes del Canigó, fresques sou i regalades, com hem de patir però els savis moltes vegades. I jo aniria a nord enllà, on diu que els càrrecs et fan més feliç. Llavors, els de l'oposició dirien desaprovant, com el sociata que deixa el niu, és el regidor que abandona el seu indret. Llavors jo, ja col·locat, me'n fotria de tots i del seu aparell de la punyeta. Però mai compliré el meu somni i em quedaré aquí, on el servei d'escombraries és més pesat i salvatge. A més, estimo un desesperat dolor el meu pobre, nou i curt servei d'autobusos urbans. Mira aquest Pixafreda, tot el que sap parlar. No veus que et prenen el lloc i tu et fots a recitar? Carinyo, jo... Si ell treu l'aparell, tu no siguis talós. Treu l'aparell aquí, ensenya'l, que el tens més gros. Arriar... L'aparell és el més... No serà per tu, perquè... Per mi, perquè la tinc més llarga. Per mi... Silenci, us mano a tots! I escolteu bé la sentència, que després de tot això ja se m'ha acabat la paciència. Regidora, jo no puc donar-te una la raó, perquè m'he quedat fotut amb tota aquesta discussió. Així doncs, el que he pensat és donar-li a ell la vara i veure si té més cara per jutjar aquests malcasats. I efectivament constato que té l'aparell més gros. Així, jo ja no m'hi mato. Li dono la vara a ell perquè ell té un aparato, mentre que vos no teniu aparell. Il·lustríssima, el saludo. Li haig de besar la mà. Doncs he vingut a explicar que això no pot esperar. Aquesta és la meva dona. Fa anys que m'hi vaig casar.
i he descobert una cosa que a mi m'ha fet rumiar. Vet aquí que la notícia me l'ha explicat una veïna. Això sí, sense malícia, mirant per darrere la cortina. Ho veig per casualitat. No és per xafarderia, que ja sap tot el món que jo mal no en faria. Que ets una xafardera, una mala dona, una mala pecora i una bacona. I tu un tros de guano i una bacona, home. Senyora, senyora. Home, què vols dir? No tinc feina. Mentre jo sóc a reunió o ajudant la pastoral, a casa entren i surten. Jo no sé si fer-ne cabal, sobretot quan he pensat, per què deu venir el del votar si a casa no hi ha gas, ni el termo, ni per cuinar? Doncs si ell és a l'església o en el consell parroquial, mentre ell arrossega ciris, jo faig venir el botaner i li agafo el ciri pasqual. Com que amb el del votar no en tinc prou i amb el carter em quedo a mitges, com que la patata em cou, crido el repartidor de pizzas. Ai, Ave Maria Puríssima! Senyor, per què m'envies aquesta prova? Per què em castigues així, deixant-me-la sempre tova? És que des del dia del casament, que ja es van torçar les coses, la nit de les nostres noces, ja vàrem començar malament. Mentre jo esperava el promès, mirant les bigues del sostre, ell abans de fer res va resar 3 parenostres, va dir 3 Ave Maries i 50 oracions més. Després no em vaig donar compte. Amén, Jesús i res més. Quedo escandalitzat d'aquesta gran pecadora. Has vingut bon feligrés, amb mi en molt bona hora. Segueix en la teva obra pietosa, que jo redreçaré, si puc, a la teva dona i esposa. Segueix en les teves funcions, en les misses, amb les novenes, que jo pregaré per tu perquè no passis mai més pena. I tu, dona pecadora, fes-me cas només amb mi. Passa cap a la sacristia, que t'ensenyaré el recte camí. I mentre el teu home expia, tot resant el Sant Missal, tu i jo anirem fent via amb exercicis espirituals. Il·lustríssima. El meu avi va anar a Cuba i jo també hi vaig anar, perquè aquí no et menges ni un rosco. I el que volia era, quan vaig veure aquelles terres, ja m'hi volia quedar. Aquell cel, aquelles estrelles, Aquell cul, aquella mamella! aquell clima, aquella gent. Anava sempre calent. Llavors la vaig trobar ella i es va tombar la paella. A la primera mamada ja la vaig portar cap aquí i després de 4 polvos ja va fer venir sa mare. Sí, la mare que la va parir. Em va enganyar, senyor alcalde. El vaig conèixer a internet. I pel correu electrònic no es veia tan petitet. Ara ja estic casada. Ara ja tinc paper. I si em vols tocar la cuixa, ho farem un cop al mes si no té la tita fluixa. A mi m'agradaria ser com aquell que tot li va anar tan pla, que es va portar una cubana i ara no para de cardar. Hauria de prendre exemple, que ella està ben col·locada i no li falta de res perquè va ben pentinada. Nena, passa a confessar i a resar una Ave Maria, que jo t'ensenyaré la punta de la llei d'estrangeria. Vine, creues el ciri gros. Portem 4 anys casats. Cada any hem tingut un nadó. Ah, quedareu arruïnats, ens deien els amics, i amb raó. Que no feu servir anticonceptiu? No! Que no us poseu el condó? No! O hem d'anar una miqueta més viu? Jo dec ser com la meva mare, que cada cop que veia allò on sentia l'olor, es quedava embarassada. I tant m'ho van dir,
que els ulls em van fer obrir. T'hi faran un tallet i ho podràs fer la mar de tranquil·let. I per aquelles coses de la ciència, que només ells saben com va, m'analitzen els espermes. I què? I em diuen que ells, de fills, mai en faran. Jo anava a visitar-me a un metge a Barcelona que em mirava els baixos cada cop que em picava a mi la xona. I em deia, posis de cara, que ara vindrà l'infermera. I jo li deia, no, doctor, que a mi m'agrada més per darrere. Arribo a casa enfadat, malalt, confós, trastocat. I aquesta dona m'esperava per dir-me que l'havia embarassat. I abans de fotre-li pel cap la vaixella o aquell banc, he vingut a aconsellar-me perquè jo sóc dels que du un llacet blanc. Això sí, Sí. Blanc. Bé, amb aquestes discussions, ni decideixo ni em mullo. Tu, nena, ets una bandarra, home. I tu, burgès, un capullo. M'he cap a tu. Això no ho arreglem. Ai, Déu meu. Que paret. Què et farà de padrí, ara? Guarro, es una cosa de verdad, ¿eh? Me da dinero, si no. Es una ¿Cuánto cosa. eres? ¿Qué pasa? ¿Qué? Ah, jo sí que he estat barrut. Mira que casar-me con ella, que té el forat més brut a l'altura de la viella. Poca vergonya, malhomes! Tu hauries de callar! Si dus els mateixos calçotets del dia que ens vam casar, mira-la. Uns calçotets de primera, de color grogós davant i de color marró darrere. Ah, quina barra, mala dona! Però si no puc ni trempar! Que quan entres fora les calces, després et queda algú perquè vingui insulpatar! Però què dius, mitjatita? Si no se te'ls agents! La tens greixosa i bruta, com la màquina de tren! ¿Para qué dices máquina del tren? ¿No te has visto? Mira qué colorido me veo. Porque que me da asco. Ah, qué asco me da. Ja n'hi ha prou d'aquest color! Em fan agafar picor, converses d'aquesta mena. A veure, per si hi ha pesta porcina, declaro la quarantena. ¿Quieto? ¿40 qué? ¿40 poco? No me voy a echar yo. ¿Qué dices? Aneu a netejar-los, home. Digníssimes autoritats, us voldria fer avinent la nostra preocupació. Doncs passem per un mal moment i voldríem una solució. La solució la vols tu? Jo ja fa temps que l'he trobat. Jo estic ben atabalat, i ara he agafat aquest vici que es passa tot el dia al gimnàs fent 200.000 exercicis. Va molt bé per la salut. Tu també hi hauries d'anar. Jo ja estic prou fotut que és haver-te d'aguantar. En som una bona colla i anem sempre amb les amigues. Mentre tu vas pesant figues i se t'arronsalen. Colla! I ja de bon matí fa coses que ben bé no sé què volen dir. Step, spinning, stranges in the night, gomes, molles, aparells, i és que no s'està de res. No sé què un tal Pilates, que ara ben bé no sé qui és. Ja veuràs qui és la florista. Jo t'ho demostraré. Au, nenes, a la pista i ja veuràs el que sabem fer. Rosa d'abril, morena de la serra. Rosa d'abril, morena de la serra. Rosa
12 d'abril, morena de la serra, moreneta, il·lumineu la catalana terra, il·lumineu la catalana terra, il·lumineu la catalana terra, moreneta, Ei, pareu, galant i florista, que jo sóc com aquells d'abans. I de tal com feia un pilates, d'això me'n rento les mans. Senyor Batlle, autoritats, ara ja no puc més. Aquí us porto aquesta dona a veure si em podeu fer res. Em crida, em falta i m'insulta. I fins i tot em vol pagar. Per això us faig la consulta, a veure si ho podeu arreglar. Mira que eres animal. A ver si te crees que estos son el Constitucional. Li agrada molt a ella sempre manar. Digues tu, bona senyora, que tens dret a replicar. Este hombre es una pena. Es de lo más raro que hay. Antes de ir por faena, me hace leer el Sodempitu i cantar el Virulai. Home, jo, si més no, el que voldria és que parlés bé el català. I que tingués una cultura perquè es pogués integrar. Sí, lo hablo malamente. No hay ninguna maravilla. Pero mira, lo hablo igual que el Montilla y él es el presidente. Tu, va més que tinguis la llengua quieta. Que la darrera mamada em vas clavar la peineta. ¡No le hagan caso, señores! ¡Si es que está muy disgustado! Desde que sabe que he votado a estos de los ciudadanos en las últimas elecciones. Quin disgust que m'ha donat. Senyor alcalde, prenguin nota. ¡Es que son muy españoles! ¡Y además van en pelota! Vecinos del fondo Sumella, vecinos que me escucháis, para que me entendáis, sus regalaré la orella, Como alcalde vuestro que soy, sus debo una explicación, Y esa explicación sus la voy a dar. Como yo soy un bon noi y hablo con precaución, en la próxima elección me tendríais que anar a votar, Porque yo soy vuestro alcalde y hablo con propiedad, que es la lengua de Cervantes la que más votos da. I vosaltres dos, poques soltes, ara us llegiré el cartipàs. Tu, nena, ves sempre en pilotes. I tu, doncs a tu que t'ho arregli l'Arturmas. Mira, para que esa catalanés, que esta me la vas a pagar. Senyor arcabisbe, Agutzil, heu vist aquestes parelles? Heu vist aquestes parelles de mal casats? Això és una desvergonya! No s'amoïni, faci com jo, que tot això m'ho preguen conya. És que ja no hi ha autoritats i s'han perdut els valors. Oh, i tant si s'han perdut. Jo abans duia 3 euros i només me'n queden 2. Agutzil, deixis estar de romansos. Això és un assumpte greu. Oh, mira aquest cony d'alcalde, com que els euros no són seu. No. Hem de ser un govern d'entesa i ho hem de fer bé. Ja ho he dit. Ja no en dient tripartit, que hi ha molta raó estesa. Agafats de la mamella mai no seran moguts, encara que el Boadell es posi al cap un embut. Aviam. Hem aconsellat aquestes parelles i crec que ho hem fet bé. Sobretot elles, que van totes molt calentes. Mira aquest cony d'arcabisbe. Ara ja m'ha deixat parat, perquè si elles van calentes, vostè va sucarrimat. Calla, el guatxil descarat. Com ho heu vist tots plegats, això és una indecència. I aquest ball de malcaçats imposa una penitència. Els homes, aneu a la vaca a resar una Ave Maria. I les dones, ai, les dones, passeu totes per la meva vicaria. I per acabar la història, us voldria recordar
que la merda sempre sura, encara que la vulguis enfonsar.